Passem a l'última secció del programa, l'observador de la informació. Hola, benvinguts a l'observador de la informació. Anem a veure la foto de la quinzena. Aquesta és la cara que se li va quedar a Xavier Trias quan va veure que la veïna del barri de la Prosperitat de Barcelona, Maria Ruiz Martos, no acceptava el premi a la medalla d'honor que li havia otorgat el Consistori de Barcelona en protesta a les retallades actuals. Anem a veure un petit vídeo que recull aquest gran moment i ara el comentem. Maria Ruiz Martos, distingida pel seu compromís social des del moviment veïnal a Nou Barris, no ha volgut acceptar sí, la medalla. No. Agradezco enormemente a todo el que me ha propuesto por esta medalla tan importante, pero personalmente no la puedo aceptar de un gobierno que nos está recortando por lo que yo he luchado y lucharé. Bé, aquí la senyora Maruja ens dona una lliçó de principis a tots. Després de 50 anys de lluita, les diferents entitats del districte de Nou Barris i altres moviments socials, en reconeixement al seu treball en defensa dels drets veïnals, de la sanitat i l'educació, van decidir proposar-la amb ella per rebre aquest premi. Ella, en canvi, va pensar que potser això no era el més idoni després de que l'havia de rebre d'aquells que estaven aplicant les retallades per les quals portava lluitant tant temps. Va agrair-li a tots els veïns que havien arribat aquest reconeixement i se'n va anar amb la família que l'havia acompanyat amb el cap ben alt. Ella també va escriure un comunicat que explicava d'on venia aquest refús d'aquest premi, no? I acabava amb una frase molt bona que el que deia és: "Alguien dijo una vez que el mejor premio o reconocimiento que una persona podía tener era el de su propia conciencia". Bé, canviem ara de tema i anem a passar un vídeo amb un to d'humor i ara en parlem. Hablemos uno en uno, ¿vale? A ver. Yo exigiría que Telefónica no reduzca el 20% de su plantilla en los próximos 3 años. Es que es una vergüenza. Era una empresa pública. Yo no sé si te van a hacer caso. ¿Por qué van a echar tanta gente si tienen récord de beneficios? Pero mujer, ¿cómo crees que se hacen los beneficios? Yo lo que exigiría es que devuelvan la pasta que tienen en los paraísos fiscales. Y eso sí que lo van a hacer. ¿Y si les pedimos que retiren el anuncio del 15M que han hecho? ¿Qué anuncio? No va a tocar. Hombre, por pedir. Venga, votos a favor. La gente ha hablado y esto es lo que ha dicho de Movistar. Récord de beneficios, récord de despidos, récord de calidad, la conexión más lenta y cara de Europa. Porque políticos cumplan sus deberes, que rebajen sus sueldos, que suben al pueblo, demasiada corrupción hay cada día en este juego, estamos hasta los huevos, hasta los ovarios, nos generan nuevo empleo y joden nuestros salarios, lo llaman democracia y es todo lo contrario, que no se calle el pueblo, que no se calle el barrio. És paradoxal, si més no, que una empresa com Telefònica, que aplica ERES a 6.500 treballadors i ajuda al patrocini d'un milió d'euros de la polèmica pista de gel de Barcelona, utilitzi el model assembleari del 15M per realitzar un anunci. No? És cert que ni les assemblees ni la forma de dinamitzar-les neixen amb aquest moviment, però sí que ara mateix, en el moment actual en el que estem, veure una assemblea amb la gent que aixequi les mans o un grup tan heterogeni parlant sobre com fer les coses amb més barates, fer d'una manera, amb menys costoses, és una cosa que ràpidament la relacionem amb aquest moviment. És a dir, que aquesta gent, els seus creatius, podríem dir que s'hi van quedar força descansats. Fins aquí l'observador de la informació. Esperem veure'ns la pròxima quinzena i que us hagi agradat. Fins aviat. Moltíssimes gràcies per haver estat aquí amb nosaltres. Podeu seguir-nos a Contrainfos, tant a Twitter com a Facebook. I a part, ara us sortiran diferents fonts per aquí, per sota la pantalla, on podeu seguir Contrainformar-nos. Moltíssimes gràcies. Que vagi tot molt bé. Fins aviat.